A Palma, el Partit Popular denuncia que el barri de Pere Grau és un dels grans oblidats de l'equip de govern de l'Ajuntament. Els conservadors han continuat avui amb el recorregut per les barriades de ciutat, tot exposant el seu programa electoral. Per Pere Grau proposen un pla de xoc de neteja i manteniment, a més de reforçar-hi la seguretat. També aposten, diuen, per la protecció definitiva del mercat, per incrementar les places de 0 a 3 anys de les seves escoletes i la construcció també d'un nou centre de salut perquè, diuen, l'existent està desbordat. Les urgències, neteja, seguretat i mobilitat, protegint el mercat, sense peatonalitzar el que és el voltant del mercat, sinó que donant-li vida. I per una altra banda, pues, ja dic, aquesta aposta per incrementar de 0, és a dir, l'escoleta i places d'escoleta de 0 a 3 anys i el centre de salut que fa falta a la zona.